Aquest matí s'han presentat a Berga les sisenes jornades d'arqueologia de la Catalunya Central. Aquest simposi s'organitza des de l'any 2010 a diferents seus. Berga hauria d'haver-les acollit l'any 2020, però la pandèmia ho va impedir. El director dels Serveis Territorials de Cultura a la Catalunya Central, Francesc Serra, ha valorat les jornades com un espai de trobada i difusió dels treballs arqueològics a la demarcació central. Aquestes són les sisenes jornades. Entenem que és una aposta per posar en valor la feina dels arqueòlegs del territori i també, en certa manera, per donar a conèixer una mica l'estat de les excavacions, de les darreres excavacions i els resultats que van sortint. Durant dos dies, 21 i 22 d'octubre, arqueòlegs, historiadors i investigadors es trobaran al pavelló de Suècia de Berga, on hi haurà les diferents ponències al voltant dels jaciments, les excavacions i els estudis més recents. La primera jornada, divendres 21 d'octubre, les ponències seran d'àmbit berguedà, mentre l'endemà, dissabte 22, serà el torn dels arqueòlegs que treballen en jaciments de les comarques centrals. Les jornades compten amb la col·laboració del Museu Comarcal de Berga i de la Societat d'Arqueologia del Berguedà. Aquesta entitat aprofitarà l'esdeveniment per celebrar el seu 22è aniversari i presentarà dues ponències, com ha anunciat el seu president Jaume Bernades. Una que serà en homenatge a Josep Carreras, que és, podem dir, el pare de l'arqueologia del Berguedà, fundador del Museu de Berga, i una segona en què tractarem, doncs, parlarem d'aquests 20 anys o 22 anys de la Societat d'Arqueologia del Berguedà. És a dir, explicarem una mica el naixement, la gènesi, la història de com s'ha format i de les tasques que hem estat fent durant aquests 20 anys. Les jornades no pretenen ser un congrés on arqueòlegs i historiadors debatin entre ells. Es tracta d'un certamen obert al públic per donar a conèixer la riquesa dels jaciments de les comarques centrals. Per fer-se una idea de la dimensió de l'arqueologia a la demarcació, entre els anys 2018 i 2021 es van autoritzar 720 intervencions, 70 de les quals al Berguedà. Els números són molt propers al que s'està fent a Tarragona, per exemple. Per l'alcalde de Berga, Ivan Sánchez, les jornades són una gran oportunitat per difondre els treballs d'arqueologia i de recerca històrica. Veient totes les conferències, totes les xerrades, totes les comunicacions que hi ha, jo crec que només podem dir que la Catalunya Central, ho deia, no? Realment som una terra fecunda, una terra prolífera en patrimoni i en història, i a vegades, no?, la gent que pel que sigui ens hem dedicat a la història o al món acadèmic en algun moment, a vegades ens ha costat sobretot divulgar-ho. És a dir, tots els arqueòlegs, tots els historiadors, és a dir, tenim professionals espectaculars, no?, a l'hora d'excavar, a l'hora de tot això, però a vegades ens ha faltat poder una mica la divulgació. Les jornades acabaran dissabte a la tarda amb una visita al jaciment de Sant Pere de Casserres, al poble homònim. Les inscripcions a les jornades d'arqueologia es poden fer a l'Oficina de Turisme de Berga i a la Tribuna d'Arqueologia. Ja hi ha confirmades prop de 70 persones.